És notícia els últims dies perquè seria una de les cares visibles d'aquesta nova llista independent de cara a les properes eleccions municipals per Vic. Quin pacte hi ha, quines reunions hi ha hagut de moment entre Viladebadal i Carretero? A veure, hi va haver una reunió cap al Berguedà, que va ser la primera, per començar a parlar, a veure si era possible, ja que tant en Joan Carretero com en Viladebadal doncs, veien que hi hauria una possibilitat de fer coses junts, nosaltres i molta més gent, si és possible. Després, l'altre dia, el dissabte, era que ens vam trobar gent dels dos moviments a Vidrà i es va anar lligant una mica les coses. Es va dir doncs, que podríem anar junts. S'ha fet un grup de treball de 3 persones per cada un dels dos equips per poder anar matisant les coses. El que passa que tots dos grups, som conscients de que és una època crucial pel nostre país i tant doncs, de cara a la Generalitat com de cara als municipis, perquè tot anirà una mica lligat, com més bé ho fem tots, doncs més ràpid anirem i més bé anirem. I vaig veure que tothom estava bastant per la labor. Doncs ara hi ha aquests dos equips que aniran fent els matisos que calen fer, com sempre, quan dos grups diferents s'ajunten. Per tant, estaríem parlant d'aquests dos equips. En el seu equip, probablement un dels noms que hi hauria seria el de Xavier Ferrés, que també és el que ha sonat per anar a aquesta llista d'independents. En l'altre, entre d'altres, hi seria vostè. Exacte. I en el cas de Vic, que és el que ens pertoca a nosaltres i el que ens interessa, seria acabar conformant una llista de cara a les properes municipals d'independents en la que hi hauria gent del Moviment Demòcrata Català, gent en la que havia estat a reagrupament i potser també hi podrien acabar cabent altres persones independents de la ciutat. Exacte, i gent doncs, que pertanyen a altres grups o que no pertanyen a cap grup, però que són ben vàlides i volen, doncs, i voldran ser doncs, en aquest moment tan especial. Entenc que això, tal com està la política, és que hi hagi gent ara mateix que formi part de l'equip de govern de la ciutat que en el proper any acabi fent campanya per una altra llista municipal. Això ara a la taula costava molt d'entendre, que hi hagi persones com el Xavier Ferrés, per exemple, que està al govern entre CiU i Esquerra i que ja es postuli per fer campanya de cara a l'any que ve contrària a l'equip de govern que ara forma part. Bé, però com que ja hi ha hagut aquesta divisió fa un temps i entre Unió, suposo que parles d'Unió. Parlo, sí, de persones que ara mateix formen part d'un equip de govern, acabaran fent campanya per una altra llista separada de Convergència i Unió. Ah, bueno, però potser estarem en Convergència, vés a saber. Per què no? Què vol dir que potser estaran en Convergència? No ho sé, encara s'han de començar a parlar amb la gent. Per què no? A veure, jo no tanco res. Això és ben personal meu, però jo no tanco cap possibilitat. Vol dir que vostès estan fent això i que després podrien acabar-se sumant a la llista de Convergència i Unió? Jo no entenc pas que no, que és possible, sí. I per què no? És que les persones encara no estan acabant d'assimilar tot el que està passant aquests últims dies i tot el que pot passar encara en el... Bueno, perquè els moments van canviant molt, perquè tots volem, doncs, potser unes altres cares als ajuntaments i a la Generalitat i a tot arreu, i diputacions, etc, doncs i per què no? I per què no? Algú de la taula té alguna pregunta sobre el que ha sortit? Jo no molt breu. Si no recordo malament, Reagrupament acabava de tenir un acord de col·laboració, no sé si incorporació inclús, jo tenia que era quasi bé una fusió, no. Però bueno, un acord de col·laboració amb l'Estat amb Convergència Democràtica de Catalunya. Sincerament, em costa molt de seguir aquest curs d'elecció amb un àmbit com Convergència, amb l'altre sembla que estic, home, podríem dir aquella expressió popular de fer el llit a Convergència. Ara mateix estaves comentant cares noves a la Generalitat. Reagrupament està donant recolzament a Convergència, president és de Convergència. A veure, jo et parlo com a Imma Bellafont i com a Vic. Però estàs dins d'una formació. A veure, el nostre moviment és absolutament transversal i això ho hem dit 1000 vegades. Per tant, hi ha totes les menes de pensar i de pensament. No som un partit com són molts d'altres. Per tant, jo penso que com a Imma Bellafont, si jo crec que hem de col·laborar en cada moment, segons la situació, amb l'equip que sigui, jo no hi tindré cap problema.
El que potser els partits més estàtics, més defensors només de lo seu, potser sí que en tindran, jo no en tinc ni una. A dia d'avui podríem afirmar que hi haurà una llista d'independents al maig de l'any que ve a Vic? S'intentarà. A hores d'ara no, que es pot dir. No es pot confirmar ni... No podem afirmar que hi sigui aquesta llista. Jo penso que hi serà, però esclar, depèn de tantes coses. Falta encara un any o més d'un any. Vostè l'encapçalarà? Mana'm. Vostè l'encapçalarà? Si m'ho demanen, sí. A veure, m'ha costat molt, i vostè ho sap, decidir-me. Per la meva situació personal, ara volia ja una situació de tranquil·litat absoluta, i com m'ha dit el man només arribar, no et mereixies això. Bueno, potser no. Però també veus el moment del nostre país, jo penso que tots hi hem de participar, intentar no fer mal, per tant, totes aquestes coses negatives que vosaltres dieu, jo me les he apuntades per, a veure, pensar-les, recapacitar-les, mirar de ser el màxim coherent possible, coherent del tot no s'ho és mai. Llavors s'intentarà. D'aquí un any, què passarà? Doncs, ja et dic, no sé fer futurisme i a més no m'interessa. Farem el millor que puguem. Jo també aquests dies m'ho he plantejat molt i pensava, ens sabràs, no ens sabràs, ho sabràs fer. Clar, és que els plantejaments que et fas a tu mateix són tants, que passa que penso que s'ha d'intentar aprendre a escoltar i intentar fer-ho el millor possible pel país. Fins ara han sortit dos noms, el seu i el del Xavier Ferrés. Podríem dir algun altre nom? No n'ha sortit ni un més. Només vostès dos? Jo només he anat a una reunió, perquè per situació personal... I per la part de Viladebadal ens pot dir qui hi havia en aquesta reunió, a part del Xavier Ferrés? Vols que et digui la veritat? Hi havia com 7 o 8 persones, però com que no eren d'Osona, no em vaig conèixer cap. I si ara em diguessis algun nom tampoc me'n recordaria. I l'equip de treball que el formen 3 seus, ha dit, i 3 per part del moviment de Viladebadal? Sí. Aquests 3 sí que són d'aquí Vic? No. A veure, jo sé que aquesta setmana es farà una reunió a Vic ja. No sé el dia encara, però es farà una reunió a Vic. Jo sé 2 dels que aniran de regrupament. Que són? Són 2 de la Junta General. I per l'altra part? No són d'Osona, i per l'altra part encara no ho sé. I dels que formen part d'aquest grup de treball els sabem, aquests 3, o no? No, encara no. Igual el que ho porta de regrupament, doncs sí que ho sap, però jo no sé res. Li han proposat alguna cosa especial a Viladebadal des de reagrupament? No. Res. Ell ens va explicar, i hem llegit per el seu, com se diu, la història, el que pensen, el que són, el que fan i tal, i nosaltres també li hem passat amb ells i ja ens ha semblat bé. Però reagrupament personalment a Viladebadal, un cop acabi de ser alcalde de Vic, no li ha fet alguna proposta de futur? Que jo sàpiga no. Per tant, no ens podria confirmar si reagrupament ha proposat a Viladebadal ser el número 2 del seu partit per Barcelona, a Barcelona. A veure, jo això me n'he enterat per gent de fora. Però en les reunions de la Junta, tot he de dir que l'última no hi vaig anar i que no he parlat amb ningú encara, no s'ha parlat. No se n'ha parlat. Però jo me n'he enterat, Me n'he enterat per gent que conec, que em diuen, és veritat això? Doncs no ho sé. Però de seguida en Viladebadal ho explica, perquè ho explica tot, vull dir que explica una mica totes les coses, els seus moments, els seus moviments, suposo que ho dirà de seguida, si és que és així. Per tant, ens queda a l'aire aquesta resposta de si Viladebadal pot acabar sent el número 2 a Barcelona, a la ciutat de Barcelona... I qui seria l'1? Per reagrupar... Això m'ho han de dir vostès, que reagrupament el seu partit, no ho sé. Ai, no, jo crec que no,